Aquí tenim el bou Mastur, el cavaller de l'estable rodó, semental de pro, que amb la seva espasa excabetxada ha exercit l'envejable tasca de contentar la major part de les vaques de la contrada i que fora de la rutina de tant procrear, un bon dia va rumiar si es passava a la política. Com a bon rumiant que és, passa les hores rumiant i rumiant, tot gratant-se el cap amb un arbust per veure si li afloren les idees que conformin el seu programa electoral. Així es guanya la simpatia dels seus congèneres i, si cal, lideraria la insurrecció dels prats a la fi de poder aconseguir les fites anhelades al llarg de tants i tants segles. Però el seu cap li bull entre diverses cabòries i contradiccions, i les va expressant en veu alta modus de globus sonda tal i com li havien explicat que feien els humans, que així, veient les reaccions dels seus votants, anaven perfilant el seu ideari polític. Ens cal suprimir els correbous. Prohibiré que cap bou participi en tal animalada, tot i que, si no els necessiten per fer-los córrer, els enviaran a l'INEM i no els donaran de menjar i es fotran de gana. Tot i que, per tal de guanyar-se les garrofes, els podria limitar la velocitat a 80. Tot i que, res, que aquells ximples, si volen prendre mal, que corrin davant d'un tractor amb banyes. A més, vetllarem pels nostres cosins els braus i els hi prohibirem que vagin a les places de braus. Tot i que els braus acostumats a viure com a burgesos es negaran a guanyar-se el sostén amb el seu treball i també acabaran morint d'inanició. Tot i que és millor morir de gana que assassinat brutalment. Tot i que, res, els braus han de tenir el dret a morir al seu llit, per tant els hi prohibirem que es deixin linear. També hem de dir que cal aturar l'expòlia que ens someten. No és just que ens vinguin a fotre'ns el forratge des d'altres contrades. L'herba ha de ser pel qui se l'abona. Prou expoli de pastures. També hem d'aturar l'expoli de la nostra llet. La llet és dels nostres vedells. Ja n'hi ha prou de munyir la mamella grossa. Això és tenir molt mala llet. Bé, ja he acabat. Doncs potser que me'n vagi a preparar el míting. Bona tarda. Mentrestant, en Bou Carreter i en Bou Cercós s'anaven discutint el lideratge amb vehemència i el més calent a la higuera. Mentre els espectadors se'ls anaven mirant amb una total indiferència. Aneu-vos discutint, que ja se us estan avançant. Sembleu ases i no pas bous. Vinga, correu, que fareu tard. Arri avall! I no gaire lluny d'allí, a l'escenari del Gran Teatre del Prat, el nou líder s'afanya a proclamar el seu missatge institucional. Turulons, bacalanes, visca les pastures lliures! Visc a les pastures lliures! Amb il·lusió!